La Casa Gispert va ser fundada l'any 1851, tot i que el seu nou propietari, el metge Josep Gispert, prenia el relleu d'una botiga, llavors amb més de mig segle d'història, anomenada Casa Quadrenys, especialitzada en les espècies i en el cafè. Els Gispert, quasi de forma immediata, introduirien la fruita seca, la fruita dessecada, el te i el cacau. La Casa Gispert està situada a Barcelona i des de la seva fundació sempre ha estat ubicada al carrer dels Barreters, just davant del mur lateral de la Basílica de Santa Maria del Mar. És la botiga d'alimentació oberta ininterrompudament més antiga de la ciutat i una de les més antigues del país. La Casa Gispert ens transporta a través del temps. L'element protagonista de Casa Gispert i que ha transcendit el pas dels segles fins a l'actualitat és el forn de torrar, fruits secs i cafè. És un forn que data del segle XVIII i que s'alimenta amb llenya. Es pot ben dir que és el motor històric i tradicional, professional i social de Casa Gispert. Quan va ser fundada la Casa Gispert, Barcelona encara vivia reclosa dins les muralles medievals i el barri del Born era el rovell de l'ou comercial de la ciutat, un barri popular, habitat per classes humils, però poblat de botigues de tota mena, de fondes i d'hostals. Casa Gispert, des dels seus inicis, va ser una referència comercial dels veïns del Born, però també d'aquells primers establiments hostalers de la història moderna de la ciutat. La botiga actual ha conservat quasi intacta la seva traça original, la distribució de l'espai comercial i els elements protagonistes de la botiga, els aparadors, les portes, els taulells, les lleixes i els expositors dispensadors de fruits secs, de fruites dessecades i de cafè són d'origen o incorporats a la botiga durant les primeres dècades de la seva existència. La Casa Gispert és una veritable joia del nostre patrimoni històric comercial, injustament mal coneguda. Un testimoni viu que ens explica la microhistòria del barri del Born i de la ciutat de Barcelona i l'evolució del model comercial català.